Bona nit, benvinguts a l'Esport, un dilluns més. Molt bona nit, Xavi Ballesteros. Molt bona nit, Tudi. La penya, que havia de sortir d'una altra manera en aquest darrer partit, havia de sortir potser amb més força, per donar aquest cop d'efecte que tots esperàvem, i finalment van fer tot el contrari. Sí, perquè hem de recordar que el Baskonia havia jugat 48 hores abans, només, a Moscou. Per tant, tenia menys temps de recuperació i, a més, tenia el viatge pel mig, però la penya no va ser capaç de començar fort i això va ser una llosa massa gran. D'entrada, Sergi Vidal, protagonista, 18 anys de professional, 9 anys de Vitòria, i Pedro Martínez, el tècnic badaloní, que recordem va venir aquí a la tertúlia i l'endemà va fitxar pel Baskonia. Va començar la penya així, amb aquestes imatges. Mira quina passivitat defensiva, fins a dintre, jo llenço, doncs jo agafo el rebot. Molt fàcil, molt fàcil. 17-5. Veiem aquí el marcador, la penya perdida de 12 i només s'havien jugat 5 minuts. Això què vol dir? Que quan jugues en una pista tan complicada com la del Fernando Buesarena i, a més, contra un equip de nivell com d'Euroliga, com el Baskonia, anar a remolc d'un equip així és una cosa massa dura. Va intentar-ho, conjunt verd i negre, amb accions individuals. Estem veient, per exemple, a Patty Richard i també a Tomàs Gil, on parlarem d'aquí una estona d'ells, però el conjunt verd i negre va ser capaç de jugar una miqueta bé, doncs de posar-se ells al partit. En el tercer quart, estem veient imatges ara d'aquest final de primer temps, però en el tercer quart, amb aquests triples, tres de forma consecutiva, la penya es va situar a només 2 punts. Això sí, va acabar pagant el peatge del que va ser la remuntada. Un esforç físic i amb un home com aquest, Shengelia, veiem aquí l'acció espectacular davant de 3 jugadors de la penya fent aquesta esmaixada i el bàsquet. No va estar bé Jerome Jordan, que va ser insuficient, era molt important la seva feina. Veiem aquí en el joc interior com es va passejar literalment el Baskonia. Al final, una derrota previsible, podríem dir, que no fa mal perquè no està en urgències ara mateix la penya, però està clar que ha de fer un pas més al conjunt verd i negre. Anem als resultats. Real Madrid 80, Barça 84, Baskonia 87, Divina Joventut 77, Andorra 96, Real Betis 68, Estudiantes 69, Fuenlabrada 71, Bilbao Bàsquet 77, València Bàsquet 81, Guipúzcoa Bàsquet 71, Unicaja Màlaga 63, Obradoiro 79, Gran Canària 65, Burgos 89, Murcia 86 i Zaragoza 89, Tenerife 77. Anem a la classificació amb 7 victòries i una derrota, Real Madrid i València Bàsquet, Barça, Obradoiro i Fuenlabrada amb 6 victòries i 2 derrotes, Gran Canària amb 5 victòries i 3 derrotes, amb 4 victòries i 4 derrotes, Unicaja Màlaga, Zaragoza, Tenerife i Baskonia, Estudiantes amb 3 victòries i 4 derrotes, amb 3 victòries i 5 derrotes, Guipúzcoa Bàsquet, Andorra, Múrcia i Bilbao Bàsquet, Divina Joventut amb 2 victòries i 5 derrotes, Burgos amb 1 victòria i 7 derrotes i amb cap victòria i 8 derrotes al Real Betis. I Xavi, la llegenda negra del Buesa Arena continua perquè dels 21 partits jugats la penya només n'ha perdut 20, vaja, que n'ha guanyat un. N'ha guanyat un, va ser l'any 2012, per tant estem parlant ja de fa molt temps. De fet, el conjunt vitorià, cert que els últims anys ha tingut un equip molt potent, molt millor que el de la penya, i que la penya ha coincidit que no està bé en els últims anys. En tot cas, tenim imatges dels partits que han jugat en els últims anys on la penya no ha estat capaç mai de començar a sumar victòries. 20 derrotes als últims 20 visites, és un registre molt pobre, fins i tot millor percentatge té la penya de victòries en el camp del Barça, tot i que el conjunt vitorià podríem dir que està un grau per darrere, però cada vegada que va allà, no sé si és el sentiment aquest d'inferioritat, la penya surt encongida, surt encongida, podríem dir, entre moltes cometes, que surt encongida, havem perdut abans de començar el partit. Per tant, 20 derrotes als últims 21 enfrontaments, això parla de la dificultat de guanyar en una pista com el Fernando Buesarena. I hem de parlar de dos jugadors destacats en aquest partit, Xavi. Sempre fent lectures positives, i la lectura positiva quina és? Doncs que cada vegada hi ha més jugadors que se sumen al que es diu el carro. El conjunt de Diego Campo, amb l'arribada de Waynes, han guanyat un referent ofensiu, i Richard, que va començar molt malament, ara el veiem ja molt més suelto, amb molta més capacitat ofensiva,
i amb accions individuals molt importants. Gielo, internacional, recordeu que d'aquí una setmana s'anirà amb la seva selecció, també aportant moltes coses des de la posició de 4, no des de la posició de 3, va anotar 4 triples i també va ser important. Per tant, és important que l'equip verd i negre comenci a tenir jugadors destacant en els moments en què arriben els partits claus, com el de diumenge, per exemple, contra l'equip Busco. I ara ens has d'explicar què va passar amb en Xavi López Aróstegui, perquè era baixa per aquest partit, però finalment va agafar un tren el mateix dia i va jugar. Això no passa mai, mai. El jugador tenia 39 de febre el dissabte, quan l'expedició verdinera se'n va anar cap a Vitòria. Van fer escala a Bilbao, a vol fins a Bilbao, i de Bilbao fins a Vitòria van anar per carretera. Doncs Xavi López Aróstegui, que està sent un dels jugadors referents, aquí veiem imatges d'aquesta setmana en l'entrenament, va acabar amb febre, es va quedar a casa. A la nit va dir, ostres, em trobo potser millor. Doncs el Diego Campo, que això li encanta, li va dir, escolta, més cap al pavelló, agafa les bambes i demà, amb un tren, xino-xano, vas venint cap a Vitòria. Va arribar a 2:45 de la tarda, va menjar una coseta i a les 6 al partit. Per tant, evidentment no va tenir una bona actuació, però és curiós perquè l'any passat li va passar el mateix, estava malalt quan va jugar amb el vinculat amb el Prat a la pista de Reverri, també és de Vitòria, i recordem que Xavi López Aróstegui és de Getxo, per tant tenia tota la família, tant ahir com fa un any. I no sé quina anècdota ens portes avui, perquè ja va ser doncs, habitual que en cada partit de la penya doncs, passa alguna cosa que surt de lo normal. Aviam, Tuti, si tu estàs jugant i et molesta la bamba, què faries? Faries això? Si això que ha fet Granger? Veiem la imatge perquè és supercuriosa. A Granger, al base del Baskonia, li molesta la bamba, què fa? Diu, saps què? La trec. Ah. I va seguir jugant. Tot i així van fallar, però va continuar jugant. No va parar el joc ni el Baskonia, ni la penya, ni els àrbitres. Per tant, l'anècdota del partit vam veure jugant descalç. Aquí veiem traient-se la bamba. Un home resolutiu, en tot cas, no? Sí, per intentar... Solucions ràpides. Descentrar el rival, no?, amb l'oloreta. Què va fer el vinculat de la penya abans de marxar? Va perdre l'Arenja a casa contra el 74-77 contra el Sant Adrià. Va guanyar el Sant Josep de Sergi Vives, que continua intractable. 5 victòries en els 7 partits que porta disputat a la Lliga EVA. Doncs gràcies, Xavi. Ens veiem la setmana vinent. Sí, felicitar el Ramon, que està content. Ara anem al Ramon Duran amb el futbol.